El Consell de Ministres aprova avui el nou reglament per obtindre el carnet de moto. Entre les novetats, caldrà tindre una experiència d'almenys 2 anys amb motos de poca cilindrada per poder conduir les de més de 400 centímetres cúbics. A més, els aspirants hauran de fer un examen pràctic en circuit obert, uns canvis que volen acabar amb l'alta sinistralitat dels motoristes. D'esta manera seran els nous exàmens per traure's el carnet de moto. A banda del teòric i del pràctic en circuit tancat, també caldrà fer un examen en obert. L'alumne anirà davant, en la moto, i escoltarà les indicacions de l'examinador per un interfón. Que sigas por la pista circulando. A més, per accedir a conduir motocicletes de gran cilindrada, caldrà acreditar 2 anys d'experiència amb motos de menys de 400 centímetres cúbics. L'objectiu d'aquestes novetats és acabar amb la sinistralitat. I és que durant l'any passat van morir 470 motoristes. Todo lo que sea mejorar en formación, mejorar en seguridad. Hasta ahora hay que entender que había aspirantes al permiso de moto y de ciclomotor que con conocimientos teóricos pues se enfrentaban al tráfico y a lo mejor no sabían llevar ni una bicicleta, lógicamente. Me parece bien porque así la gente recibe más formación y no habrían tantos accidentes porque, claro, hacer práctico abierto y tal, la gente aprende a circular antes de comprarse una moto. Y mal porque a los que nos pueda afectar, a los que vengan ahora que sí que han tenido moto en toda la vida, pues esos deberían de tener otro tipo de examen. Casi que mejor porque hay gente que, aunque haga circuito cerrado, no tiene experiencia. Entonces, pues bueno, siempre es una manera de examinar lo que sabes en lo que es circular. Ya te digo, no es lo mismo coger una moto en un circuito que está cerrado y que no hay circulación de tráfico, a luego tener que cogerlo por ciudad. A més, el reglament contempla 3 tipus de permís. La U per a motos de menys de 125, la 2 per a motocicletes de fins a 400 centímetres cúbics i la per a qualsevol tipus de moto.